A Catalunya Ràdio, els viatgers de la Gran Anaconda. Please hear my anguished words of truth. Les llengües de l'anaconda. David, benvingut. Moltes gràcies. Tu ets d'aquells que abans de sortir de casa mira quin temps farà per saber si farà calor, farà fred? Doncs mira, Perquè estàs pendent de la temperatura? la veritat és que no gaire, i menys visquent a Barcelona, que fred penso que no... Ja l'hem oblidat. No em farà mai. Calor sí, però per la calor tampoc. Ja Jo l'hem surto oblidat. i faig el que haig de fer, faci la temperatura que faci. En canvi, hi ha gent que la té força en compte, la temperatura. La té molt en compte. De fet, nosaltres també. També. Perquè també. allò, ets una persona freda, és una metàfora, no? Sí? Diré que és una metàfora, no? Perquè freda, què vol dir? Tots tenim la temperatura de 36,8 graus, més o menys, corporal. Sí, una persona, glaçada, no? Que no per xerra tant, gaire, que no és molt... Si una persona freda, o estàs que mort... no s'immuta per res, no? Correcte. O si una persona de sang calenta, no? Tots tenim la sang a la mateixa temperatura. Que et bull la sang. Sí, que et bull la sang. Sí. Però hi ha llengües que això encara ho exploten una mica més, van una mica més enllà i fan servir la temperatura amb moltes metàfores per expressar estats d'ànim, o com és una persona, o si ets bo, si ets dolent, etc. David Valls, lingüista. Podríem fer una mica de viatge, aquí que sempre viatgem, oi? Sí, tenim aquest costum. Sí, i podíem anar fins a Timor Oriental. Sempre ens portes lluny, David. Cap allà a Indonèsia, l'arxipèlag indonesi, Timor I Oriental. allà què hi trobaríem? Allà hi ha l'illa d'Alor, que és al sud-est de l'arxipèlag indonesi, també, i hi ha les llengües Kamang i Avui. Que corresponen a dos pobles que viuen, doncs, Corresponen a dos a l'illa pobles... d'Alor. Això mateix. Són dues llengües emparentades i són de la família de llengües no austronèsiques. No són austronèsiques, llengües austronèsiques, recordem-ho, són unes llengües que van sortir de Taiwan, de Formosa, que es deia abans, i que es van anar escampant des de Madagascar fins a l'illa de Pasqua, Hawaii, i pel mig i Malàisia i tot això. Crec que encara hi ha pobles de Taiwan que parlen... Sí, queden unes 9 llengües, però curiosament, d'allà on van sortir aquestes llengües és on estan pitjor, perquè els xinesos... Se n'han encarregat. Sí, correcte. Els que van marxar de la revolució van anar cap allà baix. Els nacionalistes. Això mateix. Doncs queden molt... No sé si aquestes 9 llengües tenen, entre totes 9, no sé si arriben als 1.000 parlants, totes 9. Llavors, ara, en canvi, les descendents d'aquestes llengües, com l'indonesi mateix, el parlen milions de persones. I tant, són 200 milions de... Sí, i el javanès, i el malai, etc. Bé, en tot cas, aquestes llengües, precisament, no són emparentades amb austronèsiques, no són austronèsiques. El Kamang i l'Avui. Això mateix. I es parlen fora de Papua Nova Guinea, però sembla ser que són dues llengües que potser van venir de Papua Nova Guinea. Bé, en qualsevol cas, són llengües de parlants petitones, l'Avui té uns 16.000 parlants, però no té problemes de vitalitat, és una llengua que s'utilitza de forma normal amb la comunitat, es continua transmetent amb els nens, etc. Però, en canvi, la Kamang, que té uns 6.000 parlants... Aquests són menys. Són menys, i a més, no és un tema de nombres, sinó és un tema de transmissió i d'ús. En aquest cas sí que... no l'ensenyen? Aquí ja es comença a veure que hi ha una certa substitució lingüística amb els nens, no?, que fan servir el malai, de fet, una varietat del malai com a llengua franca. El malai és una llengua austronèsica. De fet, el malai i l'indonesi és la mateixa llengua, bàsicament, que fan servir dos estàndards diferents d'escriptura, i el malai té molts anglicismes, però... És com el cafè turc o el cafè grec. Depèn d'on te'l prenguis, és una cosa o l'altra, però és el mateix cafè. Però és el mateix cafè. No sabia això. Doncs sí, més o menys, no? Llavors, doncs això. Aquesta té problemes de vitalitat i sembla ser doncs, que el jovent prefereix fer servir el malai, m'imagino, doncs, per influència dels mitjans de comunicació, que són en malai, etc. Clar, bé ho coneixem, això, no? Sí, que el peix gran es menja el petit. Correcte, doncs per aquí va la cosa. Llavors, anem a posar una mica d'exemple, si et sembla, no? Hi ha semblances amb les dues llengües que hem dit estan emparentades, però també hi ha diferències, Per exemple, tant en Kamang com en Avui, quan diuen els meus interiors són freds, vol dir que estic tranquil, que no estic emprenyat. Allò, una expressió, sí, com estàs? Els meus interiors són freds. Vol dir que estic tranquil. Que estàs en pau amb tu mateix. Que no passa res.
Quan diuen els meus interiors són calents, Vol dir que... en aquest cas, en català també hi hauria la mateixa correspondència, ho entendríem de la mateixa manera. Vol dir que estic emprenyat, vol dir que estic una mica escalfat, Si diguéssim el Joan m'escalfa els meus interiors, vol dir que el Joan em fa emprenyar. Més coses. Sí, aquí també ho diem, això, Sí. Els meus interiors cremen de calents, vol dir que estic molt emprenyat, fins al punt de que ho diu tot i de que no em digués res. Només vol dir això, que estàs emprenyat, no vol dir res més. Correcte, sí, perquè aquí... Té altres connotacions. Aquí tindria altres connotacions, podem dir una mica sexuals, potser, no? Sí. En aquest cas, en principi, no, vol dir que estic molt emprenyat, que no em toquis. Llavors, en camang, en la llengua camang, tenir sang freda vol dir tenir un caràcter amable. De fet, una mica l'inrevés que en català. Perquè aquí una persona freda no és amable, és una persona que és capaç distant. de fer qualsevol cosa sense immutar-se. Sí, una persona distant, també, no? Poc amable, però en aquest cas tenir sang freda és tenir... O que afronta situacions difícils, també, sí, sense posar-te nerviós. Sense posar-te nerviós, sí. En el seu cas, doncs, és una persona amable. Però amb la llengua avui és una metàfora per calma també, calma i racionalitat. És una mica més enllà. Una mica més enllà. Els que parlen avui. Això mateix. Així que en avui tenir l'interior fred i tenir sang freda són semblants, són sinònims. Sí. Llavors, més coses. Tampoc és tan diferent d'aquí, No, amb algunes coses no. Sí. En camang, una persona amb sang calenta és una persona també amb propietats màgiques. Aquí ja no hi entrem. Per exemple, que si una serp mossega aquesta persona, és la serp que és mort. Una serp verinosa, en aquest cas. Clar. No és la persona que és mort, sinó és la serp, perquè és una persona amb sang calenta que té propietats màgiques. Sí que són optimistes, aquests camang. Molt. Canvi, amb avui una persona que té la sang calenta és una persona amb tendència agressiva i reaccions violentes. Que seria semblant aquí, també. Seria semblant, seria l'equivalent al camang a tenir l'interior calent. Un és l'interior calent i l'altre és la sang calenta. Clar, ells ho deuen diferenciar, evidentment, a l'hora de dir-ho, si es refereixen a la sang o a l'interior. És una mica embolicat tot. En camang, per exemple, dir la meva sang és freda vol dir ser amicable. En canvi, si diuen que la meva sang és calenta, vol dir que sóc una persona perillosa. És a dir, que Déu-n'hi-do les connotacions de calent o fred, perquè ja n'has inventat diverses, Sí. En avui, si diuen que la meva sang és freda, vol dir que estic calmat, que sóc racional, etc. En canvi, si diuen que la meva sang és calenta, vol dir que sóc una persona de reaccions violentes. I només refereixen a la sang sempre o refereixen a altres parts del cos? Parlen de la sang i de l'interior, no? Bé, sí, i en aquest cas de la mà. En avui, dir que es té la mà freda vol dir que és una persona que no cau bé als altres. Si tens la mà freda, ostres, aquest té la mà freda, vol dir que no li caus bé a ningú, que no agrades, no? Això comentant entre tu i jo, no? Perquè el Manel té la mà freda, té les mans fredes. Vol dir que no em cau bé. Una persona amb la mà calenta, en canvi, és una persona amb habilitats, per tant, una persona que consideren que és afortunada, perquè pot fer moltes coses, és hàbil, no? Té una mica de sentit, també, des del nostre punt de vista cultural, també, no? Tenir la mà calenta. També. Una persona amb la boca calenta, en aquest cas, és una persona amb l'habilitat de profetitzar coses dolentes. És a dir, no és una persona que de seguida t'insulta o de seguida... Sí, i en canvi una persona amb la boca... gruixudes. Sí, i en canvi una persona amb la boca freda és una persona, al contrari, que no té l'habilitat de profetitzar. No sé exactament... És a dir, que no te l'has de creure. Que no te l'has de creure, sí. En canvi, en avui una persona amb la boca calenta és una persona que profetitza accidents, coses dolentes. Si té la boca freda, no és una persona que profetitza accidents i que quan ho fa malament. Ho fa malament. Clar, perquè si no té l'habilitat de fer-ho, doncs ho farà malament, s'equivocarà segur. Sí. Home, doncs no està malament. En principi, tant amb una llengua com amb l'altra, amb camang i amb avui, calent és associat a qualitats negatives, com ara violència i odi, o també amb habilitats supranaturals, com ara ser resistent al verí de la serp, com hem vist abans, o un xaman, o profetitzar amb mals esdeveniments. En canvi, fred és associat amb característiques positives. I això és així sempre? Sí. Sí hi ha l'excepció. Hi ha una excepció en aquest cas, que ja quan sabia, avui tenir la mà freda, com hem dit abans, és un fet negatiu. I si vols posem un exemple, intentaré parlar en camang. En camang diuen ne tutung ne beba gefanema, que literalment vol dir la meva escalfor, la meva calor, l'ha colpejat, vol dir que ha rebut la meva benedicció. T'entens perfectament, que sí? Quan has parlat amb camang. I en avui diuen ne mama helila neltaja, literalment l'escalfor del meu pare és en mi, que vol dir que tinc la benedicció del meu pare. No sé si això t'ha deixat fred o calent. No ho sé. Ara, la veritat és que m'hauré de tornar a mirar, perquè m'he perdut una mica, amb el concepte de calent i fred i els significats diferents que té pels camang i pels avui. I suposo que si continuéssim viatjant trobaríem Sí, això no, hem explicat ara del camang i avui per fer una referència molt localitzada.
però en català mateix, a vegades allò que dic sempre, anem a mirar coses a fora, però si ara féssim una abstracció i ens miréssim el català des de fora, d'aquestes en tenim moltes, i en català, i en castellà, i en totes les llengües. És curiós per això que, malgrat que no ens hem conegut mai amb els Camang i els Avui, té una certa semblança, no? Hem associat calent i fred a coses semblants. A coses semblants. Bastant diferent. Sí. David, moltes gràcies. Fins a vosaltres, fins una altra.